El Sugar va néixer en contra de la paraula mercat de música viva de Vic. La música viva no és un mercat. I no es ven ni es compra i és música i la fem sense cap mena de relació amb la indústria i això és el que reivindiquem des de fa 25 anys. I això és el que s'ha de seguir reivindicant, però encara més perquè encara estem més inculcats de que tot el que hem de fer ha de generar diners, ha de ser un producte que es pugui vendre i és el que dèiem abans. Me cago en la puta, deixeu-nos algun àmbit de les nostres vides que no estigui mercantilitzat i sobretot l'àmbit creatiu, que històricament havia sigut la gran resistència contra el capitalisme. Doncs no, això també s'ho menjat el capitalisme. Doncs no em dóna la puta gana passar per l'adreçador d'això i per tant muntem espais, mogudes constantment i grups i discogràfics i tot que no van per aquí. Que no volen professionalitzar-se i petar-ho. No em dóna la puta gana. Per què? No vull petar-ho. Pateu vosaltres la penya que voleu petar-ho. Que pesats que sou. Hòstia, que guai. Com ha anat? Ho esteu petant. Mora't. Sí, Pep, això, d'aquí traurem... Sí, cal que es morin.